crec que aquesta inquietud em ve perquè jo sempre he tingut inquietud per tot i a mi, vull dir, jo cada any i mig penso que acabaré fent una altra cosa a la meva vida. Vull dir que la meva formació sempre ha sigut molt eclèctica, sempre una mica en la mateixa línia, vull dir que jo he estudiat diverses coses i he anat a parar en un món que jo no pensava ni quin iria a parar, no? El món de l'òpera, que no està molt lluny del món del teatre. Llavors, jo crec que a mi m'agrada ser moltes coses i moltes coses a la vegada. Vull dir que de vegades em sento molt còmode cantant un paper a Champs-Élysées a París, on tu ets només una peça i cantes allà un Rinaldo i tens tota aquella meravellosa posada en escena al voltant, una orquestra meravellosa, però tu només ets una peça, que has de fer bé la teva feina. Però per un altre cantó jo necessito aquest tipus de projectes per sentir-te això, creatiu i viu sí, no sé, la curiositat és una cosa que espero no perdre-la mai, perquè m'avorriria massa, em sembla.